Avui ens posem mans a l'obra amb un cas pràctic, un cas real de planificació de carrera. Veurem, a través d'un perfil de psicòleg molt concret i molt potent, quines són les claus per dissenyar un camí d'èxit en un mercat tan competitiu com pot ser el de Girona. Aquesta és la gran pregunta, oi? I la resposta ja us avanço. No té a veure amb la sort, té a veure amb l'estratègia. Avui el que farem serà desxifrar els components d'aquesta estratègia, sempre basant-se en dades reals del mercat. Som-hi, doncs. Centrem el focus, agafem la lupa i analitzem el mercat laboral de Girona per entendre quines oportunitats hi ha, quins requisits es demanen i, és clar, quina recompensa es pot esperar quan es té un perfil d'alt valor. Comencem. El primer de tot, l'actiu, el perfil professional. Què és el que fa que aquest perfil sigui tan valiós i, sobretot, tan buscat? Anem a veure els pilars, allò que el fa realment sòlid. A veure, el que és potent aquí és la combinació d'aquests tres elements. Penseu-hi, el màster general sanitari és la clau que obre la porta legalment. Sense això no hi ha res a fer. L'especialització en neurociència d'una universitat potent com la d'Amsterdam hi posa la base científica i metodològica. I l'experiència en un lloc com l'Hospital Clínic, vaja, això és un sell de qualitat que diu aquesta persona sap gestionar casos realment complexos. I ull, que aquesta combinació no és només potent, sinó que respon a una necessitat real, estructural, del mercat de Girona. No és una moda. Les unitats clíniques i sociosanitàries, especialment les de l'Institut d'Assistència Sanitària, busquen precisament això per poder fer diagnòstics i planificar intervencions complexes. És una peça que encaixa perfectament. Molt bé, ja tenim el protagonista, l'actiu. Ara, on pot jugar? On són les millors oportunitats? Anem a dibuixar el mapa del terreny de joc, que a Girona té tres sectors molt clars. El primer gran àmbit, i segurament el més evident, és el sistema de salut pública. L'Institut d'Assistència Sanitària, l'IAS, és qui talla el bacallà a la regió en temes de salut mental. És el sector que ofereix, de llarg, més estabilitat amb els contractes i el que s'alinea millor amb una formació sanitària d'aquest nivell. Aquí la demanda no fluctua, és constant. El segon camí és el que anomenem el tercer sector. Parlem sobretot d'entitats especialitzades en neurodesenvolupament. Aquí hi ha una demanda brutal d'experts en trastorns de l'espectre autista, el famós TEA, que és justament una de les especialitats del perfil. Com que el sector públic falta especialistes, entitats com les associacions d'Asperger busquen aquest talent com bojos. I finalment, la tercera pota, el món acadèmic i de la recerca, amb la Universitat de Girona, la UDG, com a epicentre. Tenir experiència docent prèvia i una bona formació en recerca obre una via molt interessant per una carrera mixta que combini la clínica amb la docència o la investigació. Llavors, per posar-hi noms i cognoms, de qui parlem? Doncs mireu, aquí tenim els actors principals. L'ISA és el gran ocupador públic, el principal. La UDG és la porta al món acadèmic. I després tenim entitats com Sagitea, que són aquest ninxo d'alta especialització on l'experiència prèvia és pràcticament una garantia d'accés. D'acord, tenim el perfil, tenim el mapa. Però n'hi ha prou amb tenir un bon currículum? La resposta és no. Quines són les claus que de veritat obren les portes a les posicions més bones? Anem a veure-les. És important diferenciar dos tipus de competències. Per una banda, el que en diem hard skills, que són els requisits tècnics i legals, allò innegociable. I per l'altra, les soft skills, aquestes habilitats personals de lideratge que són les que al final marquen la diferència en entorns de treball complexos. I atenció, perquè aquí ve segurament el punt més crític de tots, el català C1. Això no és una recomanació, no és una cosa que estaria bé tenir. És la principal barrera d'entrada. És un requisit explícit i no negociable per a qualsevol plaça estable i ben pagada del sistema públic. Sense aquest certificat, la porta a les millors feines està senzillament tancada. Punt. A banda del català, és clar, hi ha altres requisits tècnics que es donen per fets. Estar col·legiat, per descomptat. Dominar les bateries d'avaluació neuropsicològica, que és el pa de cada dia. I avui, òbviament, ser competent amb les plataformes digitals per fer telepsicologia de forma segura. Això ja és el mínim exigible. Molt bé. Ja sabem què s'ha de tenir, però i la recompensa? De quins diners i de quines condicions de contracte estem parlant quan algú compleix amb tot això? Anem a la part interessant. Aquesta xifra que veiem aquí és el terra, el punt de partida. Segons les taules oficials del conveni del Siscat, que és el Sistema Sanitari Públic a Catalunya, per aquest 2024, el salari base brut mínim per a un perfil com aquest supera per poc els 37.000 euros anuals, i a partir d'aquí s'hi sumen complements.
Aquest gràfic ens dona una visió més global. Al sector públic, el rang més habitual es mou entre els 35.000 i els 45.000 euros bruts l'any. El tercer sector, com veiem, acostuma a estar una mica per sota. I la pràctica privada és la que té el potencial més alt, on es poden superar els 65.000, tot i que, clar, amb menys estabilitat. I una dada clau, molt important. El mercat premia aquesta especialització amb estabilitat. Tant al sector concertat com a les grans entitats, la norma és oferir contractes indefinits per retenir el talent. O sigui, no estem parlant de feines precàries, ni molt menys. I arribem al final, a la part més pràctica. Amb tot el que hem vist sobre la taula, com ajuntem tot? Quin és el pla d'acció per materialitzar tot aquest potencial i aconseguir una feina de primer nivell? L'estratègia es pot resumir en 3 passos clau, molt concrets. Primer, aprofitar la posició a la universitat per fer contactes, per fer networking estratègic amb la gent que pren decisions a l'IAS. Segon, i d'execució immediata, treure's el seu de català. Ja, això no pot esperar. I tercer, repensar la marca personal. No vendre's com algú que fa teràpia, sinó com algú que lidera projectes d'intervenció neurocognitiva. És un canvi de marc mental clau. I acabem amb una reflexió final. Aquest cas de Girona, en realitat, il·lustra una tendència molt més global. Ens ensenya com la combinació d'una base sòlida, una especialització molt de nicho i una estratègia intel·ligent pot ser la fórmula de l'èxit. I la pregunta que queda a l'aire és, no serà aquesta hiperespecialització precisament la clau mestra per obrir les portes del mercat laboral del futur?